la peça guanyadora del concurs pel memorial homenatge a Lluís Companys, que s'ha fet des de l'Ajuntament d'Olot. I jo només voldria fer un breu, dir que la proposta és una proposta que va sortir del Partit d'Esquerra Republicana de Catalunya aquí a Olot, però em sembla que era que és com un deute que tenia la ciutat amb el president de la Generalitat de Catalunya. Em sembla que els motius són obvis, primer com a president i segons perquè va ser tristament afusellat pel règim franquista, i em semblava que la ciutat era un deute que tenia que solucionar, i per això vam proposar a l'equip de govern, i l'equip de govern ho va acceptar, fer aquest concurs públic. Quan va sortir aquesta proposta del grup d'Esquerra, nosaltres de seguida ens hi vam sumar, ens semblava, i més coincidint amb aquest 75è aniversari de l'assassinat del president Companys. I el que s'ha fet a partir dels mesos d'estiu, de fet va començar una mica abans, ha estat organitzar el concurs per fer possible escollir aquesta intervenció artística. El jurat estava composat per tres tècnics municipals de l'àrea de cultura i d'infraestructura, estava format també per un representant que va anomenar el PEOC, el Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca, un historiador local, un historiador que de fet vam demanar que vingués de la fundació dedicada a la memòria d'en Companys, i per últim una persona representant de l'Escola d'Art Olot. Per tant, era un jurat del tot tècnic, que era el que havia de resoldre sobre les 20 propostes que finalment es van acabar presentant a la ciutat. D'aquestes 20 propostes, el jurat en va acabar escollint 3, que són les que ha aportat la Junta de Govern local perquè els diferents grups municipals acabéssim elegint, en aquest cas el d'Esquerra Republicana i nosaltres que estem a govern en aquest moment conjuntament, per poder elegir una de les 3 que era la que complís més bé amb aquest ús que pensem que ha de tenir aquesta intervenció artística, que és el fet de poder aplegar que la gent s'hi reuneixi, sigui l'11 de setembre, sigui amb altres celebracions, que no sigui només un memorial, sinó que pugui ser un punt de trobada de la gent de la ciutat en moments determinats i per actes determinats. Nosaltres som arquitectes i paisatgistes i a més som catalans, i com a tal vam creure que aquest concurs era una oportunitat per reunir o per poder posar en pràctica aquests dos conceptes que per nosaltres són part de la nostra vida quotidiana. Per què? Perquè com a arquitectes i paisatgistes en general ens dediquem a dissenyar espais, siguin exteriors o interiors. Interpretem el territori i de manera més sutil o de manera més desenfadada fem noves propostes que s'integren en el paisatge. El paisatge d'Olot, que en aquest cas és un paisatge molt característic perquè és un paisatge volcànic. Catalans, com a catalans, la memòria històrica, aquest record de les víctimes, uns temes que avui dia tornen a aflorar, tornen a sorgir, i que per tant, creiem que amb la combinació d'aquests dos conceptes havíem de fer una intervenció que recordés la memòria de Lluís Companys, però que a més fos interpretada en clau actual. És a dir, que les persones d'Olot, els catalans, s'hi poguessin sentir identificats. D'aquí en sorgeix una intervenció que és més un espai, un lloc, un àmbit, no tant una peça a ser observada, sinó a ser viscuda, a ser observada des de l'interior, des de l'exterior, a ser colpida, si vols, a interaccionar amb ella. Érem molt conscients, com ja s'ha dit, que havia de ser un lloc important on l'11 de setembre poguessin acabar les manifestacions, o en el dia en què es recorda l'afusellament del president Companys es pogués reunir la gent. Per tant, vam estar pensant que havíem d'escollir, per arrelar aquesta peça de Companys a dintre la ciutat d'Olot, era bo escollir un punt, havíem d'escollir un punt important, i vinculat amb el paisatge creiem que l'entorn del Montsacopa era bastant ideal, una mica per la relació que també, una mica com
la relació que pot haver-hi entre l'afusellament de Lluís Companys a Montjuïc, el Montjuïc d'Olot és el Montsacopa, no? aquesta relació més poètica, i llavors tot el tema de memòria històrica, no? que era un punt i un valor afegit. Llavors, havia de complir aquests paràmetres en quant a la ubicació. I per això diguem que vam decidir que havia d'estar en aquell entorn. La peça es basa en recordar el moment diguem, més tràgic de la història del president Companys, que va ser el seu afusellament. Com que el que volíem era generar un espai, vam decidir que havien d'haver-hi dues peces que dialoguessin entre si per poder generar aquest espai de reunió, d'acolliment, d'ofrena, de memorial, i a la vegada que fos un espai que pogués interactuar, que la gent, el visitant, inclús els polítics i els ciutadans, poguessin interactuar i viure.